Acordeu. The dog goes woof, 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 woof. The cow goes moo, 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 moo. The duck goes quack, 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 quack. And the owl says tweet. The cat goes meow, meow, meow. The bird goes tweet, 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 tweet. The pig goes whine, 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 whine. And the little mouse says squeak, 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 squeak. These are the sounds that the animals make. These are the sounds that the animals make. The horse goes neigh, neigh, neigh. The sheep goes baa, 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 baa. The rabbit goes thump, thumpity thump. And the people they say blah, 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 blah. The snake goes hiss, hiss, hiss. The chicken goes cock, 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 cock. The frog goes red, red, red. The bee says buzz, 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 buzz. These are the sounds that the animals make. These are the sounds that the animals make. Donkey goes on, hee haw, hee haw. The elephant goes ow. The bear growls, growl, growl. The lion roars. These are the sounds that the animals make. These are the sounds that the animals make. Everybody. These are the sounds that the animals make. These are the sounds that the animals make. Now, the first cycle are going to sing colors. Ara, el cicle inicial cantaran colors. Red and yellow, green and blue, pink and purple, orange too, black and white, brown and gray. My coat is all these colors today. If your hair is how I made, stand back and back to play the game. Red and yellow, green and blue, pink and purple, orange too, black and white, brown and gray. My coat is all these colors today. If your hair is how I made, stand back and clap to play the game. Now, second cycle are going to sing and dance, dancing queen. Red
enjoy to be together. Una vegada més, estem aquí per celebrar el nostre fi de curs. Hem après molts continguts, però el més important és que hem compartit i gaudit d'estar junts. Finally, third cycle will finish with Hey Brother. Per finalitzar, els de cicle superior cantaran Hey Brother. Don't cry. You are so nice, you are so special, okay? You are unique, so unique. Vale? Hem compartit molt i hem estat molt bé. Gràcies per tots els moments que hem estat junts, vale? Okay, I have a present for you. Fantastic, what is it? Tenim un regalet per a vosaltres, volarem a donar. Necessito que vinguin els mestres aquí per a fer lliurament d'aquest petit obsequi. Per favor, tots els mestres de l'escola. Teniu.
Us desitjo el millor, us estimo molt. I ara demanaré la presència de la tutora, Lluïsa. Per què es diu Marjal? Perquè és una zona de la costa que està a prop del poble, de la població, però que és fàcilment inundable. Que no sé si alguns, ara va dir que són molt jovenets, però si heu parlat de los avis o los pares, veureu com recorden moltes vegades quan hi havia un temporal de llevant que la mar inundava tota aquella zona, agafava. O quan plovia també s'inundava tot, perquè és una zona litoral molt inundable. I allí, antes de fer el passeig, hi havia lloms, canyes, i s'hi paraven els ocellets que passaven per allí, i d'això. Llavors, aquesta zona sempre s'ha dit el Marjal, perquè és una zona molt representativa del nostre poble. Per això va ser que quan se va inaugurar aquesta escola, van pensar que el millor nom per a l'escola podria ser l'escola, perquè és una part del nostre poble molt bonica. Per tant, va ser la meva inspiració. La meva inspiració va ser que com l'escola Marjal, que faria el Marjal. Sol·licitem la presència aquí de la nostra regidora Marta Menega. I aprofitarem per agrair-li el nostre suport, el suport que dona a l'Escola Martel. Un fort aplaudiment. A l'Escola Marjal, amb tot el treball que m'ha costat i en tot el meu esforç he intentat fer-ho el millor possible, ja sabeu que tampoc ja no soc una pintora professional, sinó que soc una aficionada, però gràcies també a la meva professora que m'ha ajudat molt i a les hores que hi he dedicat, vaig entregar a l'Escola Marjal del quadre titulat Marjal. Però nosaltres sempre la tenim al nostre cor i sap que aquesta és la seva casa. Moltíssimes gràcies i per part meva dir que més bonic no podia ser. Res, molt bonic.